per mi és un privilegi estar aquí d'alguna forma representant l'Institut de Recerca de l'Hospital de la Vall d'Hebró. Tots vostès saben doncs, que el nostre institut té una sèrie de grups d'un prestigi internacional més que indiscutible i que qualsevol d'ells podien estar doncs, en aquests moments en el meu lloc. Nosaltres som la unitat de neuroimmunologia clínica, ens ocupem de les malalties neurològiques que té una patogènia immune i ens dediquem fonamentalment a l'esclerosi múltiple. I això és així per una sèrie de motius. En primer lloc, perquè l'esclerosi múltiple és la segona causa de discapacitat en l'adult jove. Al final, al cap de 15 anys, el 50% dels nostres malalts no poden caminar sense algun tipus d'ajut. També estem interessats en aquesta malaltia perquè la seva incidència està augmentant en alguns països de forma espectacular. Aquest és el registre danès, que és un registre obligatori des de fa més de 50 anys i es calcula que hi ha més de 2 milions de persones afectes arreu del món. També estem interessats perquè si bé la incidència de la malaltia és menor, evidentment, que altres malalties com la demència o malalties cardiovasculars, quan mirem el cost per pacient, ens donem compte que és només segona després de les patologies tumorals. De fet, un altre aspecte que a mi m'agradaria destacar és que a la universitat ens deien que l'esclerosi múltiple era una malaltia inflamatòria, que afectava la mielina, no afectava l'axó, no afectava la neurona, això no és veritat. L'esclerosi múltiple és una malaltia neurodegenerativa, on tenim pèrdua axonal, on tenim pèrdua neuronal, i aquí tenen vostès un exemple d'un malalt jove que al llarg del temps, amb un estudi de ressonància seriat, doncs veieu uns veritables forats negres que signifiquen doncs, pèrdua de teixit cerebral. Aquest mateix malalt, si ho veiem d'una altra forma, doncs veuen vostès quin grau d'atròfia desenvolupa al llarg de 5 anys. És a dir, que hi ha pèrdua de teixit cerebral, hi ha neurodegeneració i, en última instància, aquesta és la responsable dels problemes motors i cognitius que veiem amb els nostres malalts. I a més hi ha una cosa fonamental, que és que la neurodegeneració no és un fenomen tardà a la malaltia, és un fenomen que veiem molt a l'inici de l'esclerosi múltiple, inclús quan el pacient té la primera sintomatologia pròpia de la malaltia. De fet, sabem que el fenomen inflamatori característic, sobretot a l'inici de la malaltia, és el principal causant del fenomen degeneratiu. I això ho veiem quan tractem els nostres malalts, no? De fet, si som capaços de tractar, si tractem malalts en una fase ja molt avançada, com aquí veuen vostès, l'efecte terapèutic que obtenim és molt, molt discret. Si tractem malalts en una fase una mica més temprana, com veuen aquí, l'efecte terapèutic és superior, i si som capaços d'identificar els malalts ja després del primer atac, l'efecte terapèutic és molt superior. Això indica que tenim una finestra de terapèutica òptima que situa just a l'inici de la malaltia. Aquí doncs, tenim ja la primera conseqüència. De fet, si el tractament precoç sembla ser clau, el diagnòstic precoç de la malaltia i la identificació de factors de mal pronòstic són també essencials. Nosaltres, jo no els explicaré un treball en concret, no aprofundiré en un experiment en concret, sinó que els explicaré una mica d'història. Vam començar l'any 90, treballant amb l'esclerosi múltiple, l'any 96 vam obrir la unitat ja com a tal, amb un espai físic propi, va ser la primera unitat de l'estat espanyol, i en aquell moment vam tenir bé la sort, i espero que també la lucidesa, de començar dos estudis de cohorts longitudinals a la nostra unitat. Un en pacients amb primers episodis suggestius d'esclerosi múltiple, però que no podien fer encara el diagnòstic de la malaltia, i un altre estudi amb malalts que començaven tractaments amb fàrmacs immunomoduladors, bàsicament interferons en aquell moment. En tots aquests malalts hem seguit un protocol, encara l'estem fent, amb exploracions clíniques mesurant la discapacitat, exploracions paraclíniques com per exemple ressonància i per supost fent extraccions de líquids, sang, plasma, cèl·lules i líquids cefalorraquidi. En aquell moment nosaltres utilitzàvem uns criteris que eren els criteris de Posser, que de l'any 83 ja tenien uns anyets, i d'alguna forma era obligatori el fet que el malalt tingués un segon atac per poder diagnosticar la malaltia. Això tenia una implicació pràctica brutal, que era que a vegades ens teníem que esperar molts anys, 5, 7, 8, 10 anys per fer
el diagnòstic d'esclerosi múltiple en ferm. I nosaltres el que vam voler és que, bueno, la nostra realitat era aquesta, nosaltres veiem malalts amb un primer episodi sugestiu de l'esclerosi múltiple, neuritis òptica, mielitis, síndrome de tronc, i volíem saber, bueno, quins pacients desenvoluparan l'esclerosi múltiple i com la podem diagnosticar ràpidament, i també qui desenvoluparà discapacitat. I vam començar aquest estudi, com veuen aquí, l'any 95. La doctora Martín Toré ha estat la responsable de mantenir viu aquest projecte des de llavors. Imagini's, 13-14 anys, doncs, mantenint una base de dades actualitzada. No? I també vull destacar la col·laboració del doctor Àlex Rovira de la Unitat de Ressonància Magnètica de l'IDI d'aquest hospital, que ha sigut una figura clau també en el desenvolupament de la nostra recerca. El primer que vam fer va ser comparar, en aquell moment ja apareixien diferents criteris radiològics d'esclerosi múltiple, i els vam comparar, i ens vam donar compte, doncs, que hi havia uns criteris que es diuen de Barkov, que eren els millors, i els vam modificar una miqueta. I de fet van tenir molts problemes per publicar aquest article. El van enviar a 3 o 4 revistes, el van rebutjar, i al final el van publicar en una revista, que és l'American Journal of Neuroradiology, que té un factor d'impacte més que discret. Però per la nostra sorpresa aquest ha estat l'article de la nostra unitat més citat mai. I van tenir l'oportunitat que els nostres resultats, les nostres troballes, foren incorporades dintre dels nous criteris diagnòstics que utilitzem des de l'any 2001, que es diuen criteris diagnòstics de McDonald, en honor d'aquest gentleman, que és el professor McDonald, que malauradament va morir fa un parell d'anys. I ara, en forma de titulars, els diré que el que varen demostrar és que aquests nous criteris diagnòstics, basats en la ressonància magnètica, tenia una capacitat molt important de predir el desenvolupament d'esclerosi múltiple veritable al llarg del temps. No? I aquí tenen vostès, doncs, les revistes on publicat. Una altra cosa que vam fer és intentar anar més enllà, perquè en aquests moments, inclús avui, necessitem almenys 2 ressonàncies per diagnosticar un malalt amb esclerosi múltiple. I nosaltres pensem que estem en disposició de dir que amb una sola ressonància ja som capaços de fer-ho. Això ha sigut una tasca del doctor Rovira, de la unitat de ressonància magnètica, que imagino que per la pressió assistencial que té, doncs, estava molt interessat en aquest tema, i en aquests moments som capaços de diagnosticar amb una especificitat i un valor predictiu positiu molt important en malalts amb esclerosi múltiple el primer dia del símptoma fent una sola ressonància magnètica. També va passar una cosa curiosa, no? Que quan es va començar a desenvolupar la ressonància magnètica, l'estudi del líquid cefalorraquidi es va abandonar, fonamentalment als Estats Units, per motius que no se'ls escapen a vostès. Nosaltres, amb la nostra cohort de malalts, vam demostrar que l'estudi del líquid cefalorraquidi no només era important per descartar altres malalties diferents a l'esclerosi múltiple, sinó que, a més, doblava el risc de conversió a esclerosi múltiple independentment de l'estat de la ressonància magnètica. I avui en dia, una altra vegada, s'ha incorporat dintre de l'estudi diagnòstic d'aquests malalts. Hem fet coses negatives. Va haver-hi un grup austriac que va publicar una original amb el New England Journal of Medicine, que va tenir, evidentment, molt d'èxit, perquè van publicar que la determinació d'anticossos anti unes determinades proteïnes de la mielina eren capaços de predir de forma molt específica el desenvolupament d'esclerosi múltiple. Això va tenir unes conseqüències inclús comercials que no se'ls escapen. Nosaltres ho vàrem estudiar la nostra població i vàrem publicar que no era veritat, vàrem publicar-ho també amb el New England, i des de llavors, de fet, em sembla que ha desaparegut aquesta tècnica a nivell comercial. Aquesta és una part que té a veure amb el diagnòstic. Molt breument els hi parlaré del tema del tractament. La situació actual del tractament de l'esclerosi múltiple és aquesta. Tenim una sèrie de fàrmacs disponibles, interferons, acetat de glatiramer, un anticòs monoclonal com el natalizumab, que són parcialment efectius. Alguns d'ells són molt efectius perquè poden disminuir o reduir el nombre d'atacs en un 70%, qual cosa no està gens malament, però altres estan venint. Tractaments orals, que probablement estan disponibles en un any i mig, altres anticossos monoclonals. Això farà, ja ho és ara, però farà que d'aquí un o dos anys la decisió terapèutica en un malalt amb esclerosi múltiple sigui molt, molt complexa. I recordin que és important començar ràpid i no equivocant-se, perquè hem de suprimir el fenomen inflamatori per evitar la neurodegeneració. Què hem de fer, doncs? Pues un tractament personalitzat, i aquí tenim la segona conseqüència, no? La identificació de responedors a un determinat fàrmac,
que sembla ser essencial per a poder administrar el fàrmac adient des de l'inici, el que diem medicina personalitzada. En aquest sentit, i aquesta seria la segona cohort que hem estudiat des de l'any 95, hem estudiat malalts que començaven tractament amb fàrmacs immunomoduladors. Aquesta ha estat una tasca del doctor Jordi Río, que continua mantenint viva la base de dades, i també del doctor Manolo Comabella, que és el cap de laboratori de la nostra unitat. Tenim en aquests moments 1.055 malalts seguits de forma prospectiva, tractats amb fàrmacs immunomoduladors. Vam intentar identificar quins eren els mals que anaven bé i anaven malament amb un fàrmac, en aquest cas interferó. No? I van començar, per lo més lògic, amb un hospital universitari o un hospital assistencial, predictors clínics. En aquell moment es deia, bueno, què és el que utilitzem? Brots? Progressió de la discapacitat sense brots? No ho sabíem. Hi havia diverses propostes que veuen vostès o no veuen vostès en aquesta taula, però no quedava clar. Ho vàrem aplicar a la nostra sèrie i el titular seria aquest. Vàrem concloure que la progressió de la discapacitat mesurada per una escala que utilitzem, que és la EDSS, confirmar els 6 mesos era el millor paràmetre per predir la discapacitat a llarg termini. I de fet és el que s'està utilitzant ara a la pràctica clínica i de fet és el que s'utilitza com a objectiu fonamental amb els assajos fase 3. Evidentment, la ressonància magnètica tenia un valor fonamental, no? I perquè a l'esclerosi múltiple tenim aquesta situació, tenim una punta iceberg, que és la que nosaltres veiem des d'un punt de vista clínic, però sota hi ha tota una fenomenologia inflamatòria neurodegenerativa que se'ns escapa, i aquí la ressonància magnètica ha tingut i té un paper clau. La ressonància magnètica en el camp de l'esclerosi múltiple ha jugat un paper absolutament revolucionari com no se'ls escapa. Aquest any hem pogut, no sé si demostrar, però publicar que quan tenim un malalt tractat amb interferó beta, si al cap d'un any apareixen més de 2 imatges noves, com veuen amb aquest exemple, aquest malalt anirà malament. Si veuen aquesta gràfica, aquest malalt anirà malament. Per tant, semblaria que ja dintre del primer any seríem capaços d'identificar els malalts que aniran malament amb tractaments amb interferó beta. Interferó beta, que és car, té efectes secundaris, tot això que saben vostès. Però fins i tot utilitzant predictors clínics i radiològics encara necessitem com a mínim un any de tractament i no és la situació ideal. El que voldríem és ser capaços d'identificar el millor tractament abans de començar qualsevol tractament. I aquí és on entren els marcadors biològics i fonamentalment la farmacogenòmica, no? Que saben que és l'àrea de la genòmica que té com a objectiu predir la resposta i la toxicitat dels tractaments mitjançant tecnologies com la transcriptòmica, els screenings de polimorfismes o la proteòmica, entre altres. I l'objectiu últim seria el facilitar la individualització del tractament dels pacients. Aquest és el futur, això és el que estem fent en aquests moments. Estem utilitzant, com els acabo d'explicar, doncs, les característiques clíniques i radiològiques, transcriptòmica, proteòmica, metabolòmica i identificació de polimorfismes genètics. Estem utilitzant una sèrie de models matemàtics, cada un d'aquests té un pes diferent, intentant crear un model global de predicció de resposta que tingui diferents nivells i que es puguin aplicar en diferents hospitals. No? Hi ha hospitals que no podran fer segons què, només podran fer criteris clínics o radiològics. Aquest és un exemple, vam publicar amb la Universitat de Califòrnia San Francisco fa uns anys, el 2005, aquest estudi on d'expressió gènica, on el que vèiem era vam identificar gens d'apoptosi relacionats amb l'apoptosi que tenien que veure amb la resposta clínica. En aquests moments, utilitzant microarrays d'expressió gènica, el que hem trobat és una empremta gènica d'interferons de tipus 1 a temps basal, i d'alguna forma una afectació molt selectiva dels monocits, que semblen unes cèl·lules molt clau amb el desenvolupament de la malaltia. I bueno, ara tenim l'oportunitat d'enviar de nou una versió revisada del New England Journal of Medicine, veurem què passa, ojalà tinguem sort, també hem fet una patent que servirà per desenvolupar un mètode de predicció de resposta basat en els gens candidats. També vam fer i estem fent un estudi de microarrays de SNPs en col·laboració de nou amb la Universitat de Califòrnia San Francisco. Això és un article que es va publicar aquest any amb l'Archives of Neurology i van trobar de forma molt resumida que els receptors de glutamat i del GABA podien estar implicats amb la resposta als tractaments que estem utilitzant.
Actualment estem fent el mateix, però en aquest cas amb una empresa americana, la Tijin, i de moment estem replicant la presència de gens relacionats amb el receptor del glutamat que podrien estar molt implicats en la resposta al tractament. Per altra banda, i aquesta comença a ser la pràcticament última diapositiva, estem fent un estudi de proteòmica que està en fases molt preliminars a través d'una beca FISC. No parlaré res, no tenim encara cap mena de resultat. I per tant, el que els volia transmetre és que la nostra realitat clínica era aquesta. Nosaltres veiem bastants malalts amb aquestes patologies, que no sabem si tenen esclerosi múltiple sí o no. Ens vàrem fer una sèrie de respostes, de preguntes, hem utilitzat mètodes clínics, radiològics i també ja de laboratori més sofisticats. Penso que hem obtingut una sèrie de respostes i que, de fet, ja s'han traduït a la pràctica clínica. Creiem que hem fet una contribució, diguem-ne, més o menys important amb els criteris diagnòstics de l'esclerosi múltiple actuals, amb el diagnòstic molt precoç de la malaltia, amb el pronòstic precoç i també amb la identificació precoç de responedors i malresponedors, el que anomenem medicina personalitzada. I això no és un tòpic, però nosaltres, des d'un punt de vista assistencial, hem intentat sempre posar el malalt al centre del nostre procés i fixeu-vos que a vegades el neuròleg, sobretot en fases avançades, només ocupa una parcel·la molt petita. En aquest sentit, pensem que la recerca ha de ser exactament el mateix. Voldria expressar el meu reconeixement i agraïment a la unitat de ressonància magnètica de l'IDI, especialment amb el doctor Àlex Rovira, que ha tingut un paper clau en el desenvolupament de la nostra recerca en els darrers 15 anys. I en nom dels meus companys del Centre d'Esclerosi Múltiple de Catalunya i també de l'Institut de Recerca de la Vall d'Hebron, els dono les gràcies per la seva atenció.